La llegenda de Sant Jordi s'estén arreu de tota Europa procedent de la llegenda àurea de Jacopo da Varazze allà pel segle XIII. D'aquella tradició són moltes les imatges i representacions que ens han arribat fins als nostres dies. D'entre totes les representacions que es duen a terme a l'actualitat, podríem dir que la llegenda de Banyeres de Mariola és la més primitiva que es coneix. Data del 1981 i es va realitzar per primera vegada amb motiu del segon centenari de l'arribada de la relíquia del Sant al poble. L'any 1780 arribava a Banyeres la relíquia de Sant Jordi, traslladada des de Roma pel banyerí Pare Juan Bautista Domènech. D'aquest text inicial de Jordi García Vidal naix l'actual representació, un esdeveniment que compta amb més de 350 actors i actrius i que ha arribat a sobrepassar els 4.000 espectadors i en un entorn natural, el Parc de Vila-Rosario, on foc, llum, dansa i música en directe són els protagonistes cada 3 anys. Una representació que forma part de l'imaginari col·lectiu del poble de Banyeres de Mariola. De fet, cada 3 anys és declarat any de llegenda per part de l'Ajuntament. Enguany es compleixen 40 anys de la representació. Per això, des d'Intercomarcal Televisió hem volgut formar part d'aquesta celebració. Malauradament, la pandèmia ha provocat que no es faça de la manera habitual. Això sí, mantindrem sempre viu l'esperit de la llegenda. És tan bonic veure com tot un poble treballa per mostrar les seues virtuts i vèncer la maldat representada per aquest drac ferotge i terrible que posseix les facultats de caminar, volar i nadar i tenir un alè tan pudent fins al punt que des de molt lluny amb les seues alenades enverinava l'aire i produïa la mort de tots els que el respiraven. La llegenda de Sant Jordi ens parla sobre el bé i el mal que envolta a les persones i a un ambient que ens transporta a un món medieval, encara que moltes de les accions i diàlegs poden transportar-se al nostre temps. Avui parlarem de gremis, de balls, de música, llum, de creació, d'història, de princeses, donzelles, donzells, dames, reis i reines, de secs, pigalls, agutzils, de sang, de roses, de famílies i de poble. Amb aquestes entrevistes volem donar a conèixer la part més íntima de la llegenda i conèixer els sentiments, els treballs i les emocions que hi ha al darrere de cada persona que treballa per la llegenda durant aquests 40 anys. Ens acompanyen a veure aquests mons màgics i fantàstics. I com saben, en la llegenda un paper molt especial l'ocupen els reis i la seva cort. Evidentment, sense reis tampoc tenim a la princesa que finalment, ella, amb valentia, perquè li ha tocat, com sabem, va també, com molts altres del poble, a ser menjada, devorada per aquest drac. Doncs avui, com ja dic, no sempre es té l'oportunitat de compartir entrevistes amb la cort, doncs avui tenim així a la cort de la llegenda. Tenim a dos dames i a un rei i dos reines. La veritat és que jo crec que mai he tingut jo la sort d'estar rodejat de tanta monarquia, en aquest cas. Moltíssimes gràcies de veres per vindre en aquest moment, en aquestes entrevistes especials que estem fent amb motiu d'aquest aniversari de la llegenda i que, enguany, com sabem, malauradament tenim aquest drac odiós que es diu coronavirus, que, el vencerem també tots i totes amb la unió del poble. Vaig a començar per les dames. Deixem així els reis i reines, mal, en este cas. Dos dames que crec que vos unís a més una amistat també, no? Heu fet, ja vos ha unit la llegenda també. Vos va unir la llegenda. Vos va unir la llegenda. Sí? Aixina és? Aixina és, per cert. Aixina és, de veres. Doncs em pareix molt bonic això. Vam continuar l'amistat i ja està, avui dia. Ja tenim un bon dia. Mira, veu que coses. Què representeu vosaltres en la llegenda? Perquè jo diu que sou dos dames. Què fan les dames? Nosaltres estem en la corte, dins del palau,
mantindre-lo en orden. Perfecte, i ahí atenent al senyor rei... Atenent al rei, exacte. Quan ens diuen qualsevol cosa, nosaltres estem allà. Estan allà, no? Tot, exacte. Quin és el moment, bueno, de la llegenda? Des de quan participeu a la llegenda, vosaltres? Des de temps, jo fa molt de temps, ja. La primera volta, totes. La primera, totes. Exacte, igual. I heu estat les dues, sempre compartiu sent donzelles, les dues? No, ella sí que ha sigut, però... Ella va ser donzella, jo vaig ser antes que ella, i després va vindre ella. I ahir ja vos vau conèixer les dues? Sí, sí. Sí. Ah, es coneixíem perquè al ser d'ací del poble es coneixem tots. Però l'amistat es va forjar, diguem, així, en el Palau. En el Palau on ens trobem ara, que ara ens trobem en Palau, eh? Ara estem en el Palau, sí, sí. Quin és el moment de la llegenda que més vos agrada, a vosaltres? Jo quan salven a la donzella, ui, sí, hombre... Això és el moment en què m'està agradant. A mi sí, a mi sí. I per a tu? A mi, quan baixa a Sant Jordi. És que va ser algo que no sé, jo és que no m'imaginava com baixava, era una cosa especial. Per mi va ser això, vamos. I com es viu des de Palau, des del Palacio, com es viu, aquest moment en què Sant Jordi... Ui, maravilla, te se posen de punta i tot, es viu de meravella. Molt bé, molt bé. Què té la llegenda d'especial? Què penseu que té la llegenda d'especial? Per què li diríeu? Imagineu una persona que ve ara d'on siga. Què li diríeu perquè vinguera a veure la llegenda? Perquè no se la perdera. Perquè és una cosa molt, molt, molt bonita. Molt. I li posaria els pèls de punta, segur. Exacte, jo també. De fet, ha vingut gent de fora, gent de València que coneixem, i us ha portat perquè ve la llegenda. I què vos han dit? Repetint, no, no, cada volta que la fem, agarrem-ho en les entrades que nosaltres anem, nosaltres no la perdem, així. Bueno, això és una molt bona senyal. Creu que Banyeres ha de reivindicar més d'alguna manera la llegenda o penseu que ho viu de veres ja com un símbol d'identitat que vos representa com a banyeruts i banyeruts? Jo crec que és bé. Però encara, aunque es reivindicara un poc més... Millor, no? Millor, exacte. Com més sucre, més tu. Millor, clar. Sí, sí, sí. Però sí que és cert que ja, bueno, jo que no soc de Banyeres, sí que dic que es reconeix ja Banyeres, bueno, per molts elements, no? Per les festes, per la Malena, pel castell, però que la llegenda ja és un altre dels elements que la caracteritza. Això vos fa sentir orgullosos i orgulloses? Sí, ja ho crec que sí. Sí, no? Sí. I estem sentint de no poder-lo fer. De no poder-ho fer, exacte. Estem patint, de hecho, vamos, patint. Quan ixes no és el mateix que en acabant veure-ho. En acabant quan ho veus i veus tota la gent que està i baix veient-te i tot, entonces és quan més t'emociones. Jo, per lo menos, i me passa a mi. Grandíssima, una emoció grandíssima. I els assajos i tot això es du bé, no? Estupendo, estupendo. Ahir és el millor, molt passem, perquè estem fent les coses, a veure com fa, a sol o altre, i sempre això, les risques, les coses, sí. Bueno, és pareix que estem també mentre de l'ensai i tot això, que això fa molt, eh? I quan venim als ensaios serios, vamos, això ja és el no va más. Jordi es porta bé, no? Sí, categoria, mare. És un 10, jo l'aprecio moltíssim. Ell ho sap. Bueno. Déu sap, que sí, que sí. Bueno, vaig a veure, amb el vostre permís, vaig a veure com està la monarquia. A veure... Si necessiten qualsevol cosa, només tenen que... Ah, vale, avisem en seguida. I anem en seguida. Vale. Pues ara los ho dic, eh? Vinga, los ho dic. Los ho dic, que estic bé. Bueno, bueno, com estan? No sé com saludar-los, eh? No sé si hi ha reverències... Bueno, les donzelles m'han dit que el que fa falta les dames, ai mare, les donzelles les tenim en un altre costat. Les dames m'han dit que el que fa falta que en seguida les atenen, eh? Sí, molt bé. Bueno, primer de tot, moltes gràcies. Fora bromes, no?, d'este moment, no?, de representar. Què suposa? Perquè en algun moment, què ha suposat el fet de dir, bueno, vaig a representar el rei i la reina de la llegenda del drac? Què ha sigut per a tu? Bueno, jo per a mi és que ha sigut dos voltes reina. Quan la primera volta es va començar, en l'any 1981, vam fer per el sector de que venia la relíquia de 200 anys. Sí, pel sector del poble. Van dividir el poble en sectors i a nosaltres ens va tocar este, el carrer La Creu i la plaça, i total, és que van fer el Sant Jordi, és del drac, és de... Però entonces estem parlant de l'any 81 que vostè va participar. I als 25 anys vam tornar a ser els mateixos reis. Va vindre Toni, que avui no està, està de viatge, i em va dir, Àgueda, si tu seguixes, vols que fem reina, i jo rei, tornem a fer els 25 anys. I ja es van fer així. Clara, en Villarrosario. Però en aquell moment va ser en la placeta de l'Ajuntament i en la plaça i pel poble. Bueno, i d'aquell moment a l'altre de 25 anys, com ho vau viure? Bueno, va canviar un muntó.
Así era, és un espectacle. Allí també va ser bé, perquè com era la primera volta, clar, era un drac gran, participaven tots els xiquets, tota la gent del poble, i entonces també va estar bé. Però això és molt més bonic. Clar, és que ha canviat molt des d'aquell... aquella primera representació, ho hem pogut parlar amb Jordi també i amb Elvira, que ens ho han contat. Bueno, i ara és una gran, la veritat, una gran representació és... que convida, bueno, són més de 1.500 persones les que estan en el pati. Verdaderament de... molt bonic, molt. I representar a la reina, què ha suposat per a tu? Bueno, jo sóc una dona que no sóc massa vergonyosa i entonces, pues bueno, vaig fer la primera volta, la segona, pues vaig tornar a ser i bueno. Perfecte. Però ja pensé que ja s'ha acabat el reinat, ja s'ha acabat. Ha participat més voltes en algun altre personatge? No, o... no. Ha sigut reina? Ha sigut reina, sí. Ah, pa que pugi a reina ja no sé quin personatge tindria que ser ja, però m'ha quedat en reina, sí, bueno, les dues voltes que ha participat. Perfecte. Això de petita, en les monges, o això sí que fem algun teatret, però... Sí, però que... No. En principi, bueno, però ja està bé. Vull dir, un dels elements de la llegenda és que la gent canvia, passa, ho experimenta, altra gent repeteix, vull dir, jo penso que això és molt bonic. Bueno, jo me recordo, ara que veig així a Carlos, que la seva dona i jo, quan érem xicotetes, de danzarines d'Herodes. Vam així en un belém d'estos que entonces es feia, però ja s'ha acabat. No, no ha sigut més artista, no. Bueno, ja n'hi ha prou, està bé. La qüestió és que sí que s'ha assegut dos voltes i reina. Dos voltes no cosa... reina, sí. Bueno, i aquest no... títol no sé si me llevarà algú. Bueno, i Carlos, en este cas, el rei, què ha sigut? Què representa per a tu? Pues una gran il·lusió, perquè jo el veia i m'agradava molt. I va ser una sorpresa extraordinària quan Jordi, el director, em va dir «Tu, rei!». I jo em pensé que el rei té que obedir. El rei té que obedir. No mana ni governa. Hi ha una anècdota molt gran del rei de Suècia, que el van convidar al Consejo de Ministros, i l'home es va treure el mocador i es va sonar i diu, con permiso, diu, aquí es en el único sitio donde me atrevo a meter las narices. Sí, de ver, és una anècdota molt coneguda de lo que pinta el rei, que només està a les ordres del govern. Bueno, i en este cas, en este rei de la llegenda, ese moment en què li ha tocat a la princesa, bueno, com ho viu? Pues molt emocionant. Jo de xiquetet era monicillo i veia un enterro i em posava a plorar. I estava així de rei i la princesa que anaven a donar-la al drac i m'entrava una pena i dic, senyor, filla meua, i ho podeu veure, no? Filla meua, i què van a fer-te? I no pot ser un altre i tal. I jo dic, pues si estic plorant. Estic sentint-ho de deberes. De deberes, i jo dic, que me se l'emporten, sí, sí. I des d'entonces tenim una amistat, sempre que la veig, la meua princesa, la meua princesa. S'ha viscut molt això i s'ha format un grup extraordinari de sentiment en el que és la llegenda. De tot, que és que unix el poble. Si n'hi 300 o 400, ens unix a tots, és ensaios, que això no és bé, que això millor, que tenim que donar el do de pecho. Tenim un bon director, que moltíssimes coses, jo així moltes voltes al teatre, però moltíssimes coses que les ignorava, ell ens ensenyava, no, d'esta forma és millor, de l'altra millor. Molt bé, molt bé, molt bé. Ja. I han sigut pues, tots una família. Sí. I de participar, quants anys? O ha sigut una ocasió, només? No, més voltes. Jo he fet de tot, del que m'han manat. Ah, mare Déu! Hasta va eixir menys dos o tres de la família, que en som una vintena, vam eixir tots. Vam eixir perquè la meva família eren paperers, teníem fàbriques de bols i tot això, i Jordi va crear el grup dels paperers. I entonces tota la família dels paperers, ala, tota la meva família van participar. Sí, sí, va ser molt interessant. Que és important això que acabes de assenyalar, com a que... La llegenda unix, i és bonic perquè unix persones, com hem començat, fem amistats, ho destaqueu tots, que sou com una altra família, des de la família, i fins i tot hi ha famílies que participen, com acabes de assenyalar, sent representant, no? És tot un poble, finalment, les festes de Moros i Cristians són tot un poble, no ho podem comparar, però són tot un poble participant i mostrant les virtuts de Banyeres, no? Però la llegenda, d'alguna manera, també manté aquest sentiment de tot un poble que també treballa per a mostrar... No? Allò que pot aconseguir a fer i vèncer, no? Les maldats, com per exemple aquest maleït drac que sempre el vencem. Des de que vam eixir
de rei i reina en l'any 2012. Ara passem així, eh? Des d'entonces... Així sí que ho parella. Des d'entonces, sempre que la veig, que ho diga ella. Majestat, majestat, ha continuat sent la meva reina, o no és de veres? Sí, sí, sí. Bueno, això és bonic, no? Això dic que ho veig tota la família, tot el grup. Pues sí que és de veres, perquè vaig pel mercat, o vaig pel carrer, o vaig per... I Carlos sempre està fent-me la reverència. I jo, majestat, però què t'has deixat el Palau Solés? Però, home, per l'amor de Déu, home, no sigues així, es has donat lliure a les criades i tot, això no pot ser. Tu tens que creure en tot, t'ha dit que no llisques, doncs tu no llisques. I ara, en el temps de la pandèmia, doncs ella continua així i de tot, fa el que vol. Ai, en el Palau, mare, el Palau, eh? N'hi ha que cuidar-lo, també. Sí, eh? Bueno, em pareix... Però tenim a les dames també, que estan... Cuidado, però també tindran que descansar, de tant en tant, eh? De tota confiança. Algun dia mos donen un rato de lliure. Però poc. No mos donen molt lliure, estan dient. A veure, una qüestió. Bueno, em sembla molt graciós el fet de que, bueno, continuem participant, no?, dels personatges de la llegenda, més enllà, perquè hem fet aquesta amistat, no?, com comentaven tots i totes, i que, bueno, aquesta amistat perdura, i que, bueno, fa que passes pel carrer i continuem en aquestes bromes que estem fent. Per a tu, què ha significat el fet de poder participar? Pues mira, jo he participat en moltes coses de la llegenda. Primer vaig ser llevadora en la porta de la iglesia. El primer any que vaig eixir vaig estar llevant, i després pues, vaig representar de panadera en Amparito, en Gloria Ostiga, la dona, i vam estar uns anys ahir, i jo, Amparito, Lola, em podries fer la pasta per pastar el pa? Jo dic, dona, pues claro, això faltava. Ala, jo 4 o 5 quilos de farina i li pastava el pa a la dona, i una harmonia molt bonica, i de veres m'ho va passar molt bé. Després vaig passar a ser reina. Van tindre una junta i quan entre per la porta em diuen, tu reina. Ole. I jo dic, però de veres? Diu, sí, tu reina. I jo dic, pues bueno, això tindré pues que pensar, seré. Tindré que pensar-me un poquet. No, ja està tu pensat. Pues bueno, pues reina. I ha estat molt orgullosa i molt satisfeta de haver-ho fet. Perquè m'ha encontrat molt a gust, molt acollida, i de veres que això és una satisfacció molt bonica. N'hi ha que vindre molta gent a veure aquesta representació perquè és genial. És molt xulo i molt treballat. I molta gent col·laborem així representant aquesta actuació tan xula i tan bonica, perquè és de veres, els xiquets estan emocionats en el drac, en Sant Jordi, perquè quan veus a Sant Jordi que ve a salvar a la reina, a la princesa, perdó, i puja cap amunt, i veus aquesta cosa tan bonica per ahir, aquesta núvola que puja cap amunt, i dius, però bueno, com és possible això si és que estem vivint-ho realment com si fora de veres? És que és una cosa molt emocionant. N'hi ha que vindre a veure-ho i n'hi ha que participar tota la gent que puga, perquè n'hi ha gent que va fent-se major i va anant-se, altres per qualsevol cosa pues no venen i n'hi ha que continuar. Això n'hi ha que continuar i jo ser reina en el meu rei, que estic molt contenta, que tinc que dir. El teu rei serà Carlos. Jo dic, però quin Carlos? El rei d'Espanya? Diu, no. Carlos Cortés. Dic, ah, això està fet. Pues perfecte. Perfecte. I així n'és que així estem. Representant això i Lola, podries vindre a parlar en la televisió? Clar, dona, el que faci falta. I així estem. I així estem, mira. I així estem, bueno, una entrevista. Jo avui en sent com si estiguera jo en una revista... És que sou artistes. Oi, espero que vinc per ací, vinc per ací. Ai. A veure, què digues, digues. No, pues que Lola, igual que Carlos Cortés, són artistes i ixen a tots els teatres i, claro, són artistes. I ho tenen i ho viuen. Claro, és que ho viuen en una passió que va. Però això és bonic, no? Claro. Vull dir, el fet de participar i continuar participant, i em sembla que el que ha dit Lola, el que heu comentat totes, que és important que la gent s'impliqui, que continuï treballant, reconèixer tot el treball de la gent que ha passat, que continua, que estarà, perquè continuï aquesta representació, com es diu, única, per molts motius, perquè és tot un poble participant, perquè ara ja en qüestió de números participen més de 200 persones actuant damunt d'un escenari en viu, un escenari, un paratge meravellós, amb una tècnica, un equip tècnic i un muntatge tècnic brutal. Bueno, mils i mils coses que hem anat comentant. Bueno, jo, moltíssimes gràcies, de veres, per compartir aquestes xicotes traces de vida, no?, vostra, de darrere, en este any tan especial per a
per a la llegenda i que malauradament no podrà veure reflectit de manera habitual, bueno, així, en este, com estem. Però bueno, jo sé que l'esperit de la llegenda continuarà, que el teniu tots i totes i que en aquests dies de representació especial que van a fer-se es viurà magníficament segur i compartirem amb emoció aquest moment en què ja ens han vençut aquest drac coronavirus i tornem a representar la llegenda. Moltíssimes gràcies a tots. Intercomarcal Televisió. Per a tu. Per a tots.